Myrkul, vull l'ànima d'en Tordek Torun. No l'he cegada, Kellenborg. L'Ilmater hi ha intervingut. M'és igual. Cega-la. Ha arribat l'hora de donar-li la mà i acollir-la. No puc. L'Ilmater ha corromput el seu destí i ara ja no és la seva hora. Si vols que la recol·lecti, reviu-lo. I quan torni a ser la seva hora, la cegaré per tu. Tornar de la mort és transgredir l'ordre natural. Com em pots demanar això, Myrkul? Saps que no ho faré. Hauria de renegar d'ell. I no seria just. Tampoc és just el que li ha fet l'Ilmater. De la mort no se'n torna. Jo mateix vaig tornar de la mort i continuo servint-te. Myrkul el segador. Com goses comparar-t'hi? Estàs intercedint per aquest mortal? Només procuro solucionar aquest desastre, oh senyor dels morts. Si és la teva voluntat, que així sigui. El mortal retornarà sota la teva responsabilitat, segador. Alça't, Tordek Torun. El jutge dels maleïts et sentencia a trobar la teva hora de nou. Alça't i lluita perquè aquesta sigui llunyana, perquè en vida no gaudiràs mai de l'empar del Senyor dels Morts. Lluita, Tordek! Lluita!